terra i fang, el descans de les tiges, l'alenada del fullam, els braços de les arrels en les profunditats del cossiol. Grutes, túnels, excavacions, degoteja a l'aigua entre la carn mineral. És el ritme d'àfic, la roda de la vida. És l'amor que pasta dins del fang. I la cendra fa més cendra, la crida, la congrega, la imposa, multiplica les nues despulles, l'acumulació dels cadàvers en pous verticalíssims, la dolorosa cohesió dels ossos, un món organitzat a propòsit de la cendra, l'incandescent altura del vèrtex, l'equilibri ritual, el simbolisme de la molta, un lligam no interromput vertebra la vida i la mort i les fonts, es desfà l'argila, el fang s'aglutina, s'unfla, pren formes arredonides i esclata per fi rotundament i salvatge. El cor d'Europa, pigments deixatats amb cendra, pasten els colors del foc, el magma ignominiós. Les lloses que entapissen el camp de les flors, la llenya amuntegada enmig de la plaça encara fa olor de bosc, la infinitud dels planetes observa impassible l'angoixa dels humans, un pal estricte acull la nuesa del cos, les flames que escalen la sang, el fum que fora del cervell. Com hi ha oficis sants i oficis respectables, oficis vocacionals i oficis mal pagats, la llibertat humana i la llibertat de Déu, la porta del cel i el fora del pany, i els ulls plens de nit observen l'univers inacabat, el vol d'una gavina mar endins, la singladura del càlam per les aigües del pergamí daurades, la tossuda pressió dels dits indes i grocs, els oficis inescrutables, l'ofici elemental de cuiner, la carn rostida. A nit vam sopar cendra en les esferes dels ulls fixes sobre les lloses ennegrides fluïen els estels. La dansa d'una ballarina vora el mar deixa petjades de peus nus sobre l'arena. Un tomb enfocat amb grandiloqüència. Nuremberg exaltat. La voluntat triomfa inexorablement i un olimpicós, un destí de lluita entusiasta, la construcció d'una plàstica així d'èpica i redemptora, però qui ignorava tot allò que esdevenia als camps? Qui ignorava tot allò que esdevenia als camps? Qui ho ignorava? L'himne grandiós a la destrucció, un llançament de martell al bel mig del poema, multituds que aclamen l'arribada de la nit, la sublimitat que enverina la sang, la sublimitat que enverina la sang, la sublimitat que enverina la sang. Cremaren versos en les cambres verinoses, creuaren sense rumb laberints desèrtics amb milers de portes i racons, tingueren llavis malaltissos, ulls malalts de procàs, dits malalts de fang, malalts de foc, malalts de fam, malalts de plor, collaren el cap a les roses groguenques enforcades a l'extrem del carrer, cridaren de por i mostraren tendresa en el túnel del tren que venia a Treblinka, oblidaren per on discorria el camí cap a casa. Menjaren sopa freda tant com va durar la llarga cicatriu. A la fi, toparen amb un munt de fulles seques que ocultaven el deliri. Agranaren teranyines en els corredors que porten a la mort urbanitzada. Immolaren cada dent que el mos al pa metàl·lic exigia. Encetaren ulls immensos quan la nit ardent es feia crit. Se sentiren com estranys enmig del riu de noms que miren fixos com ofenses des del marbre immarcessible d'una làpida constant.